la seva fira tradicional que enguany doncs, li van donar una volta, no? Varen canviar un poc el concepte, el nom sobretot, amb el seu nom de Petra Fest en 2024, i que va al final doncs, a reunir moltíssima de gent. Fins a Petra es va desplaçar un grup i una càmera de Grup 4 Comunicació, i aquest és el reportatge que els hem preparat sobre aquesta fira Petra Fest que es va celebrar aquest dissabte a Petra. Estem a la presentació d'aquest canvi de festa de fira que se diu Petra Fest. El que estem molt contents perquè hem fet aquesta fira, que era la 34a edició, i hem fet un canvi totalment, que era que antes se feia de matí i ara se fa hora baixa, i la veritat que els temps ens ha fet passar un poc de pena, però ara la veritat que la gent ha sortit davall de les pedres i tenim una gentada per tot. Vull donar l'enhorabona també a Serra Mamerra, a Destinem Batla, al senyor Miquel Jaume, Miquel Coleto. Aquest canvi ha estat bé, hem fet un canvi d'itinerari, hem fet un canvi de dia i, per tant, jo crec que ha estat un gran èxit de disseny, perquè ara se deia la Fira d'Art i Mostra i ara se diu Petra Fest. Ha estat un canvi bastant bo. És veritat que hi ha molta gent, la gent sabeu que això ha agradat. Ara tenim molta gent repartida a molt de llocs, que llavors s'aniran moguent, aniran passant d'una banda a l'altra, i la veritat és que estan contents de l'organització i estan contents, sobretot, de rebre el suport que rebem de la banda del Consell de Mallorca. Enhorabona, enhorabona per tota l'organització. Fa gust passejar pel poble avui. Des del Consell de Mallorca tornem a dir que donem tot el nostre recolzament a la promoció econòmica i el producte de Mallorca. I, bueno, evidentment, sabeu que és un esdeveniment que tindrà molt d'èxit i enhorabona. Donar l'enhorabona a l'Ajuntament de Petra. Ha estat un èxit el canvi i encoratjar-vos per continuar. La veritat és que és una passada, perquè música, art, com podeu veure, i bona gent. M'ha sorprès perquè ha estat un canvi que si mateix no mos esperàvem tanta de gent. Tenim moltes activitats, tenim un recorregut bastant alt i esperam vos convidant per l'any que ve. Amb aquest, estem al final de tall de vins, hi ha hagut ball de saló, hi ha hagut ball de bot, hi ha hagut en Juan Campos, hi ha hagut exposició de quadres, hi ha hagut tota una sèrie d'aconteixements que jo crec que ha estat, ja dic, un exitazo de participació i un exitazo de disseny i d'idea. Moltes gràcies i fins una altra. Estem a... Èxit d'aquesta... Ja ho hem escoltat. Èxit d'aquesta fira, d'aquesta Petra Fest de l'any 2024, que es va celebrar aquest passat dissabte a Petra, no?